A principis de setembre, l'Ajuntament celebrarà un ple extraordinari per valorar l'aprovació del projecte d'especialització i competitivitat territorial, conegut també com a PEC. Així ho ha decidit la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, reunida aquest dijous a la sala de govern. Batejat amb el nom de Healthcare Innovation Lab Orbital 40, aquest projecte persegueix dos objectius prioritaris. D'una banda, desenvolupar iniciatives pioneres en l'àmbit sociosanitari per impulsar el teixit empresarial i l'activitat econòmica, i de l'altra, generar un ecosistema innovador i de referència a Catalunya i al sud d'Europa especialitzat en el camp de la salut. Els PECs són projectes impulsats pels agents del territori i liderats per les entitats públiques locals de Catalunya. En el cas de Terrassa, l'Ajuntament coordina la iniciativa de la qual en formen part la Fundació Leitat, el Consorci Sanitari, el Parc Taurí, Mutua Terrassa, UPC, Fundació Institut Transtorn Límit i Fundació Secot Innovació. Cada un d'aquests partners liderarà una operació dins del projecte que es desenvoluparà durant els propers quatre anys. El caràcter extraordinari de la reunió d'aquest dijous es deu a la urgència de presentar la sol·licitud per a la subvenció abans del 5 de setembre. El projecte té un pressupost global de 4.600.000 euros, dels quals busca cofinançar-ne el 50%. Es preveu que el ple extraordinari es celebri amb aquest punt únic el dijous 1 o el divendres 2 de setembre. L'Ajuntament de Terrassa, després del traspàs de la informació per part del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, ha procedit a emetre les liquidacions de l'impost sobre béns immobles amb les diferències detectades i notificades. Per facilitar el pagament a aquells ciutadans que no puguin fer-hi front en els terminis de la notificació inicial, s'han establert els mecanismes per allargar-los sense cap cost ni despesa addicional. Per fer aquest tràmit, els contribuents afectats s'han d'adreçar a qualsevol oficina d'atenció ciutadana o trucar al 010. Alhora, el consistori canalitzarà les reclamacions si les diferències detectades no s'ajusten a la realitat física dels immobles. El Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques van degar el 2014 un procés de regularització del cadastre. L'objectiu era doble, d'una banda detectar errors en el valor cadastral i de l'altra que la seva regularització tingués un reflex en els padrons de l'IBI. Aquesta és una de les mesures acordades per l'Estat amb la Unió Europea per incrementar la recaptació que ha de reduir el dèficit de les administracions públiques. Les diferències detectades, notificades pel Ministeri el 2015, són d'ordre divers i totes afecten la valoració dels immobles. Actualització de les dates de reforma, canvis d'usos no registrats, ampliacions no declarades o piscines que no consten en el cadastre, entre d'altres. El valor cadastral és fruit de la combinació de diversos factors i l'administració ha volgut posar-los en ordre per garantir la igualtat en la tributació. ja es coneixen els regidors i regidores que substituiran l'alcalde de Terrassa durant el mes d'agost. Jordi Ballar ha signat aquesta setmana un decret nomenant els tres alcaldes accidentals. De l'1 al 9 d'agost substituirà l'alcalde la primera tinenta d'alcalde, Rosa Maria Rivera. Del 16 al 22 ho farà el segon tinent d'alcalde, Miquel Sàmper. Del 23 al 29 serà el cinquè tinent d'alcalde, Amadeu Aguado. Entre el 10 i el 15 d'agost, l'alcalde, Jordi Ballar, mantindrà les seves funcions. Aquest cap de setmana serà molt calorós. El Servei Meteorològic i Protecció Civil han emès un avís de situació de risc per calor. S'espera que dissabte i diumenge, entre les dues del migdia i les sis de la tarda, els termòmetres superin els 36 graus a Terrassa. Serà la segona onada de calor de l'estiu. La primera va tenir lloc a mitjans de juliol. Llavors, les màximes van arribar als 33 graus. Aquest juliol no ha estat tan calorós com el de l'any passat, quan Catalunya va rebre fins a tres onades de calor. Per fer front a les altes temperatures, es recomana tenir previstos llocs frescos o amb aire condicionat, a més d'identificar les persones més vulnerables i grups de risc, com els majors de 75 anys, persones amb discapacitats, grups que fan una activitat física intensa o que treballen a l'aire lliure, a més de persones amb malalties. També està activat el Pla Alfa nivell 2 a tot el Vallès Occidental com a conseqüència de les condicions meteorològiques i el risc potencial d'incendi forestal. Les previsions de collita de fruita de llavor per al 2016 apunten un increment de l'11% en la poma i un descens del 8% en pera, segons les dades elaborades per a Frucat, en col·laboració amb el Departament d'Agricultura. La producció de poma a Catalunya se situarà en 308.000 tones, 31.000 més que el 2015, d'aquestes prop de 222.000 a Lleida. En Pera s'espera una collita de 136.000 tones, 11.000 menys que el 2015, i d'aquestes 130.000 a Lleida. Cal destacar, però, que en els darrers 20 anys la producció en les dues fruites ha baixat un 25% en el cas de la poma i un 50% per a la pera. Per això el sector reclama un pla de reconversió varietal. Demanar a l'administració doncs, que estudi una altra vegada un pla de reconversió varietal eh, a fi i efecte, i això tant serveix com en poma, tant com en pera, eh, de manera de que, de que puguem eh, readaptar millor aquestes varietats, readaptar-nos en aquestes zones, de manera que puguem tenir aquest potencial de qualitat que tant desitgem. La reconversió varietal costa molt més de fer. Abans, com comentava el Joan, el retorn de la inversió, perquè l'arbre entri en plena producció, costa més anys. I per això necessita aquest subsector un pla de reconversió varietal adaptat i orientat només amb aquesta poma i pera. En la fruita de llavor i en particular en la pera, l'amenaça de la malaltia del foc bacterià ha contribuït també a una certa tendència a plantar fruita de pinyol per evitar-la. Tenim més cura del maneig de la fruita té una incidència clau en el consum que d'aquesta es fa. En el cas del presse que ha caigut dels 14, 12, 10 quilos per habitant i any de fa dos dècades als 3,8 actuals. Per això aquest ha estat un dels temes clau en la vintena jornada d'exposició de varietats de presse i nectarina que l'IRTA organitza cada estiu a Gimenells. Ser més competitius mentre no sigui possible regular preus, que pel productor són un 60% menys dels que eren, i ser capaços d'enviar més lluny i en condicions el producte, són els reptes en els que seguir treballant. Tot i que ja la creem, de que eh, les veritats han perdut gust, no és veritat. Les últimes veritats són eh, de qualitat excepcional, pensant que són unes veritats que viatgen i que no només se les menja el consumidor d'aquí, sinó que se les menja un consumidor del centre d'Europa o de més enllà i, en canvi, se les està menjant en unes condicions de qualitat molt més bones del que se les estava menjant fa 20 anys. Bon, jo crec que falta això, primer, eh, identificar, comunicar i collia amb un, en un punt que el consumidor estigui satisfet, dius, hòstia, que pensa que és boníssim, jo torno a repetir. El puc localitzar, el puc identificar i puc fidelitzar un consumidor que ell, com que està satisfet, pagarà més, perquè el que no és just també que els preus de ruïna que estan, que, que, és, que és, els preus de ruïna que estan, que estan pagant al pagès i el que compra el consumidor. En els 20 anys de feina de l'IRTA s'han avaluat prop de 800 varietats de pressecs i nectarines dels que una vuitantena s'han consolidat i composen el 85% de les collites de Ponent. Aquesta és la major zona productora d'un país, que és ara mateix el primer productor d'Europa i el primer exportador de tot el món, així com el que disposa de més programes de millora i innovació genètica de la fruita. El Club del Colom de Vol Català és una associació que fomenta la recuperació, cria i manteniment d'aquesta espècie de colom única i autòctona de Catalunya. Compta amb més d'un centenar de colomaires repartits per tota la geografia catalana, de punts tan dispars com Tortosa, el Masnou, el Lluçanès o Vallfogona de Ripollès. Precisament a Vallfogona ha arribat aquests dies de juliol una remesa de coloms de vol de la varietat de Coll d'Aram, una varietat que a Catalunya s'havia extingit a mitjans del segle passat. Ha estat quasi a punt d'extingir-se i algunes de les seves varietats s'han extingit del tot. I som un grup de gent que ens dediquem a la recuperació amb el material que trobem, esclar. I ens trobem moltes vegades eh, que no podem tirar enrere i ha varietats que s'han extingit del tot i no podem fer res i les donem per perdudes. A finals del segle XIX es va estilar tenir colomars a les terrasses de Barcelona i divertir-se amb la criança de coloms, molts d'ells d'aquesta raça autòctona. Amb el temps, la normativa va fer que a les terrasses no es pogués tenir i aviram, i els canvis de la vida en societat i la guerra civil van marmar considerablement la població de coloms catalans i la pràctica de la seva criança. La varietat de coll d'aram ha desaparegut completament de Catalunya, Espanya i Europa. Després d'una exhaustiva tasca de recerca per part del club, els colomaires van descobrir que un ciutadà americà havia comprat uns quants coloms coll d'aram feia més de 50 anys. Un senyor nord-americà, de... segurament de Nova York, va, va venir a Barcelona els anys... no ho sabem, 30, 40, 50. Va comprar uh, quatre coloms d'aquests, era un col·leccionista de, de coloms. Aquests senyors se'ls van portar als Estats Units, ell va criar, es va dedicar una mica a això a la seva manera, es va perdre la pista, ell ho va deixar, aquests coloms van passar mans d'un altre, i així es va anar fent fins que l'any 2000... fa... 3 o 4 anys, de, el del 2011 o 2012, contactem amb un nord-americà de Nova York, un tal Lou Alves, que tenia, curiosament, aquests coloms. És a dir, els colls d'aram es van extingir a Catalunya, però van per viure uns pocs exemplars als Estats Units. El propietari actual d'aquests coloms s'ha solidaritzat amb la causa i n'ha cedit 14 al Club del Colom de Vol Català, que han arribat després d'un mes i mig de viatge. Aquests dies, els coloms han estat repartits entre diversos colomaires perquè els facin criar entre ells i així recuperar els coll d'arama a Catalunya. Una tasca que faran de bon grat. En aquest camp de llinars del Vallès és on es construiria el circuit internacional de karting. Fa més de set anys que fa soroll, metafòricament parlant, és clar. I és que després d'una llarga lluita des de la plataforma Stop Karting, la coordinadora de Llinàs, Adenc i l'associació Amics del Mai han guanyat el contenciós contra la modificació del pla urbà que hagués permès la implantació del circuit de cars. I això vol dir, i això vol dir que si la sentència és ferma, això és un primer pas molt important. Aquesta aquesta sentència fa referència a la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de de Llinars del Vallès. Ara ens faltaria uh, l'altra contenciós que vam interposar, que seria respecte al Pla Especial. No té sentit que tiri cap endavant un Pla Especial que està basat precisament en aquesta modificació. Aquesta construcció suposaria un greu impacte mediambiental. Les poblacions de Llinàs, Cardedeu i Sant Antoni de Vilamajor serien les més perjudicades. Un espai on podem gaudir de natura, un espai on ve gent a córrer. Si això no ho haguéssim preservat, si la plataforma no hagués fet tota aquesta feina. Aquí tindríem un càrting, ara estaríem sentint cotxes i malauradament tot això estaria molt més contaminat no hi hauria un, un connector biològic... Sumant-li, a més, el finançament públic que s'hauria fet per a una instal·lació privada. Des de la plataforma Stop Karting consideren que no és justificable, ni per la creació de llocs de treball, ni molt menys per situar llinars en el mapa, com alegava l'Ajuntament. Després de cinc campanyes sense anar a Europa, l'equip sènior masculí del Waterpolo del Club Natació Terrassa disputarà l'Eurocup la temporada que ve. Es tracta de la segona competició continental només superada per la Lliga de Campions l'EN. El club va aconseguir el passi després de classificar-se a la quarta posició de la Divisió d'Honor Espanyola. La decisió respon a la voluntat de l'actual directiva de situar l'esport al centre de la seva gestió. La Junta que presideix Jordi Martín ho ha aconseguit a través d'una redistribució pressupostària interna i també gràcies a l'aportació de diverses empreses. S'acaben així cinc anys de renúncies a la competició continental. Des del punt de vista esportiu, el club ha apostat per un projecte basat en la pedrera. S'han renovat tots els jugadors d'una plantilla jove que acaba de proclamar-se campiona estatal juvenil. El natació debutarà a l'Eurocup entre el 14 i el 16 d'octubre. El club ha sol·licitat a l'Alen l'organització de la segona fase, que tindrà lloc entre el 28 i el 30 del mateix mes. Aquestes dues rondes inicials es desenvoluparan en format de lligueta de grup. La fase següent consta de tres rondes que es disputaran en format d'eliminatòria d'anada i tornada. El Club Natació Terrassa ha tancat el fitxatge de la waterpolista Noelia Mora, procedent del Sant Andreu, on ha militat les dues últimes temporades. L'equip dirigit per Xavi Pérez tindrà amb aquesta incorporació polivalència i versatilitat, ja que pot jugar en qualsevol posició d'atac. Mora és fruit de la pedrera del Club de Natació Sabadell i combina joventut i experiència. Tot i els seus 21 anys acumula un palmarès impressionant. Tres copes d'Europa, quatre lligues, quatre copes de la Reina i cinc supercopes d'Espanya. També ha estat internacional en categories inferiors. D'altra banda, en el senyor masculí, el natació tindrà la baixa de David González. González, de 27 anys i format al club, portava 10 anys al primer equip, amb el qual ha estat subcampió de Lliga, de Copa i semifinalista de la Copa Lent. L'atacant agarenc deixa el Waterpolo per trobar una feina de la seva especialitat, enginyer electrònic. En canvi, un altre jugador que havia de deixar el Natació Terrassa, Àlex de la Fuente, finalment ha reconsiderat la seva decisió de marxar al Barcelona i seguirà a les ordres de Dida Covacho. De la Fuente, de 18 anys, s'ha proclamat recentment campió d'Espanya juvenil i va ser medallista de plata als Jocs Europeus de Bakú. sigue fent situació de blocatge, sobretot no perdre els nervis. El jiu-jitsu és un esport de defensa personal i combat que es pot practicar a qualsevol edat. Pot ajudar a enfrontar-se davant de situacions adverses i si es practica des de ben petit pot millorar fins i tot el creixement personal dels nens. La meva experiència de les meves competicions ha sigut al principi molt nerviosa perquè no sabia què em farien, si em faria mal o no però quan ja vaig fer la primera ja em vaig calmar i ja vaig estar orgullosa per quedar per al segon premi. Principalment es, estoy a gusto entre mis amigos porque estoy eh, compitiendo, luchando. Quan entreno me una miqueta, però quan, quan ja hem calentat i, ja fem més combats, els combats me sento més tranquil i més segur. A mi el que m'agrada és, pues, per exemple, quan vinc al col·le, Pues, mm, doncs, em de dels deures. Els agrada competir perquè no preva la força, sinó la tècnica. La disciplina, l'educació i el companyerisme també juguen un paper molt important a l'hora de vèncer el rival. Crec que els hi va molt bé perquè creixen amb molta confiança Eh, també els hi ajuda molt a trencar aquestes barreres de la vergonya, de tindre més amics, d'obrir-se més. Arriba un moment que ells se senten que no té res a veure la força ni, ni el volum del nen, que amb la tècnica poden arribar a fer diverses coses que els hi donen al combat. De moment no els hi ha anat gens malament. L'aprenentatge d'aquests coneixements els ha fet guanyar 3 ors, 12 plates i 6 bronzes. Aquestes victòries de ben segur que els hi serviran per continuar guanyant, però sobretot els permetran afrontar tot el que es proposin lluny del terreny de combat. El Cinema Catalunya projectarà el programa de la Sexta dedicat a l'Astral el vaixell de salvament de l'organització Proactiva Open Arms, una de les entitats que porten a terme tasques de salvament de persones refugiades al mar Mediterrani. L'Ajuntament cedirà l'equipament per a aquesta iniciativa solidària encapçalada pel periodista Jordi Évole, que amb la recaptació per l'exhibició del reportatge arreu del país vol finançar la tasca de l'ONG. La decisió és fruit d'un acord de la Junta de Portaveus a proposta de Terrassa en Comú. El document argumenta que actualment és la ciutadania organitzada l'autèntica protagonista en les tasques de salvament al Mediterrani per fer front a la política de fronteres de la Unió Europea i a la manca de l'establiment de vies segures per l'acollida de persones refugiades. El darrer projecte de Proactiva Open Arms ha estat l'adquisició del vaixell astral per estendre la seva tasca de salvament a les rutes entre Líbia i Itàlia. Salvador s'ha embarcat en aquesta nau per donar testimoni de la tasca que porten a terme i explicar la crisi humanitària que es viu a les aigües del Mediterrani. A Terrassa el programa s'estrenarà a mitjans d'octubre i la iniciativa es divulgarà a través de la taula de refugiats i del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació. L'església de Santa Maria a la Seu d'Egra està a l'escenari del concert In Rama Sonat Gemitus de la mà d'Ensemble Suma Musicae. La formació ha interpretat peces de música medieval anglesa a l'entorn de la vida i el martiri de Sant Tomàs Becket. Es tracta d'una de les figures polítiques i religioses més importants del segle XII. La seva lluita i mort el van convertir en màrtir de l'església i fins i tot va ser canonitzat pel papa Alexandre III el 1173. L'Ensemble Suma Musicai ha presentat una exquisita col·lecció de música medieval anglesa composta a l'entorn de l'acord d'Enric II, Plantagenet i exili, mort i canonització de Thomas Becket. La formació musical està vinculada al curs anual especialitzat de música medieval de la Seu d'Egra, dirigit pel musicòleg Mauricio Molina. Precisament Molina, just abans del concert, ha impartit una xerrada amb el títol de Cantant amb peregrins ermitans, clergues i reis, la cançó medieval anglesa en temps de Thomas Beckett. Aquesta petita conferència té l'objectiu d'introduir els assistents al món sonor i musical de l'Anglaterra dels segles XII i XIII. El concert s'emmarca dins la novena edició del cicle Sons del Temps, que s'allargarà fins al 8 de setembre. Per la seva banda, el cicle s'inclou dins del programa d'activitats Som Estiu. El proper concert de Sons del Temps serà el proper dijous 4 d'agost. En aquesta ocasió serà el Castell Cartoixa de Vallparadís, el que acollirà el príncep i l'hebreu, interpretat per Ensemble Exhibil 3. L'actuació vol ser un reflex musical de les tres cultures de l'Espanya de la Baixa Edat mitjana. Les entrades per a qualsevol dels concerts del cicle es poden comprar de forma anticipada a la Casa Soler i Palet a un preu de 5 euros.